El poble de Canals. El mes que ve, Sant Antoni. No és el de Gavarra, és el de Canals. Fan una foguera grandíssima, fan un taronger, bueno, de 20 i pico de metros. Estan desficaciats allà en Canals. Vaig a cantar-vos la peça més antiga de la meva comarca. En l'any 80, diran, este tio ja té més anys que la Seu. Bueno, doncs en l'any 80 començarem a recuperar les peces i la tia Rosario Sancho és la que mos va ensenyar el 12 i 1 de Canals. 12 i 1, 13, i em val, que no és. A veure, doncs.